Barcelona s'està apagant. I no perquè li falti llum, sinó perquè li falta ànima. No perquè no tinguem gent, sinó perquè tenim massa gent que no hi és de debò. La ciutat respira cansada, ho notes caminant pels carrers, mirades perdudes, botigues mortes, barris que semblen decorats i no comunitats. Com si algú hagués decidit que la vida quotidiana és poc rendible i que cal substituir-la per un espectacle permanent. Digueu-me, qui pot viure aquí sense ofegar-se? Caminem per zones que abans eren nostres i ara són territoris estranys. Espais on el veïnat ha estat esborrat, on el preu d'un lloguer sembla una prova de selecció natural, on la ciutat expulsa qui no pot competir amb una multinacional disfressada d'hotel. Barcelona ha perdut la mesura. Tot s'ha convertit en excés. Excés de soroll, excés de turisme, excés de deixadesa, excés d'ingressos per uns quants i excés d'angoixa per la resta. I mentre la ciutat es va desfent, els discursos institucionals continuen venent-nos la mateixa fantasia. Que tot va bé, que tot millora, que tot està en procés. Però el procés que veiem és un altre. El procés de substitució d'una ciutat viva per una cosa que no té paraules. Perquè ja no és una ciutat, és un producte. Això, si ho diem clar, és el que passa. Barcelona s'ha convertit en un aparador. I nosaltres, els que hi vivim, som l'últim element prescindible. Hem arribat al punt en què el sentit comú és revolucionari. Reivindicar tranquil·litat és un acte polític. Reclamar barris habitables és contestatari. Exigir que la ciutat sigui ciutat i no negoci és gairebé subversiu. Però per què hem de baixar el cap? Per què hem de normalitzar el desgast? Per què hem d'acceptar que tot el que passa és inevitable? No és inevitable, és una tria. I les tries es poden revertir. Barcelona pot recuperar el seu batec. Però només si tornem a posar la vida al centre. La vida que no demana permisos. La vida que no necessita màrqueting. La vida que no és negociable. Una ciutat és un pacte entre els que hi viuen, els que la cuiden, els que la respecten. I aquest pacte està trencat. Cal refer-lo amb exigència, amb fermesa, amb la convicció que no volem una ciutat bonica només a les fotos, sinó una ciutat que ens vulgui aquí, que ens tingui en compte, que no ens expulsi. Barcelona no necessita més eslògans. Necessita coratge, necessita límits, necessita dir prou. I ja ho dic ara, prou de convertir la ciutat en un decorat, prou de vendre'ns com si fóssim sobrants, prou de sobreviure en lloc de viure. Barcelona pot ser de nou una llar, però només si nosaltres tornem a ocupar el lloc que ens pertoca, al centre de tot com a ciutadans.